La meva parella als avions i vaig dir bon dia i una persona em va dir buenos días en espanyol. Em va contestar així, és a dir, que és que no tenen ni no poden ni parlar en català, no poden ni dir bon dia en català, ni l'essència de dir això. I aquella persona es va aixecar, es va encarar amb mi, que diu, estamos en España y si no te gusta, pues te aguantas, o alguna cosa així. I després jo quan vaig entrar dintre l'aeroport, doncs vaig fer palesos els fets, i això, segons ens ha comunicat, és suficient motiu defensar la llengua catalana perquè obrin una investigació per delicte d'odi.